hem de fer una confessió, però. Que és que és un tema tan conegut que hem dit, mira, doncs sabeu què? No cal ni que l'assagem, perquè tothom se'l sabrà i hem de fer aquesta confessió que no l'hem assajat. Així que tingueu pietat. Sortirà molt bé, com deia la Laura, sortirà molt bé, saldrà increïble todo, i per això, que sapigueu que és una mica experiment. Oh.